El passat divendres a la Biblioteca Mar de Vilalba es va dur a terme un taller de robòtica. Eduquem-nos és una escola d'activitats extraescolars relacionada amb la programació i robòtica educatives de Vilassar de Mar. És un taller molt enfocat al joc del robot, que és la basament més divertida del programa educatiu de la First Lego League. És un taller de robòtica. Aquest any ens hem associat, diguem-ne, d'alguna manera, amb la First Lego League, i aquests nois que estan aquí fent el taller de robòtica acabaran competint a la lliga de Lego, que encara no sabem molt bé on es farà. Pot ser entre Girona, Barcelona, Vic, ja veurem. Això s'hauria de tornar a fer, i al final, buscant maneres de tornar-ho a fer, vam ensopegar amb el David d'Eduquem-nos i ens va fer una proposta de participar a la First Lego League, i em va semblar molt interessant. Vaja, a tot l'equip de la biblioteca ens va semblar molt interessant, molt divertit, i a més és que el Lego és com... No? Tothom el té, el Lego, tothom hi té una relació amb el Lego. Estiu, al juliol, la biblioteca va organitzar un casalet de 2 dies a la setmana, orientat a la robòtica educativa, i molt en la línia de la First Lego League, però molt, molt en la part lúdica, és a dir, ens van dedicar a jugar molt amb el robot. També el que es fa és un projecte d'innovació, és a dir, sobre el tema de l'any que la First Lego League proposa, els nens i nenes han d'escollir un tema, fer investigació d'aquell tema i preparar una presentació. Doncs, i els jutges valoren i pregunten, no?, intentant resoldre algun problema del món real. D'acord, aquest any el tema es diu Masterpiece, que vol dir obra d'art, i va sobre les aficions, l'art, la cultura i això. Llavors, una altra de les parts que queda és el disseny del robot. Els nens i nenes, com hem vist aquí en el tauler de joc, han de dissenyar un robot perquè faci de forma autònoma les proves que ara us comento. I tot aquest procés de disseny del robot, dels seus accessoris i tot, l'hem de documentar, i aquesta també és una part molt important. I finalment, que és el que més els agrada, és el propi joc del robot, que el que faran és aquest robot que l'han programat perquè faci de forma autònoma unes missions que aquí veureu, doncs en 2 minuts i mig el seu robot han de fer-les totes. Unes missions que consisteixen en empènyer alguna coseta, recollir-ne una altra, aixecar una... I missions senzilles, però que, bueno, que per ells és molt enriquidor.